Hola, què tal estan? Per aquest cap de setmana, el penúltim d'aquest mes d'agost, els hi proposo escoltar el tercer lliurament de la sèrie Compositors. I tindrem, atenció, l'Antònia Vilàs, tindrem en Francesc Salsa i també tindrem Tòfol Mus, tres grans d'aquest gènere musical, i com sempre fem amb aquesta sèrie de compositors, ja ho saben que anem escoltant una cançó rere l'altra dels protagonistes. És el tercer lliurament. De moment pararem aquí. Més endavant hi tornaran a haver-hi més compositors, però per no ser molt repetitiu amb les tres bandes i en compositors he decidit que aquest sigui de moment, així entre cometes i en cursiva, que sigui l'últim programa de compositors. Ara vindran a tres bandes amb altres coses, amb altres formats, diríem. Format diria que és el mateix, però vindran amb altres protagonistes, pot ser aquesta és la paraula, amb altres protagonistes, ja siguin grups, ja siguin cantants o ja siguin algun tipus de cançons. També poden ser a tres bandes de cançons, per què no? Tot és possible en aquests programes. Però bé, espero que s'ho passin bé en aquest programa del 22 i 23 d'agost, que encara no ho havia dit. Ja entrarem la setmana que ve a la part final d'aquest mes d'agost, que espero que a la gent que canta habaneres, els grups d'habaneres, els hi hagi anat bé. Hem vist, si van seguint també a través de la meva pàgina de Facebook, que tenim aquest espai que es diu Sons de Taverna, aquest podcast, allà la Maria José Boltó ens explica la gent d'habaneres, i de moment sembla que n'hi van havent-hi. Com que les habaneres no s'han de ballar, s'han d'escoltar. Això ha fet que els ajuntaments comencessin, comissions de festes, comunitats de veïns que organitzen, associacions més que comunitats, diria associacions de veïns que organitzen activitats, hagin apostat també per l'habanera, i molt de llocs que no hi era present hem vist que sí, que hi ha sigut present. Hi ha llocs que veient l'agenda no havia escoltat mai que allà siguessin cantades d'habaneres, i potser ja ha sigut el moment d'introduir-los, i espero que aquests llocs que s'han introduït continuïn apostant. La cultura és segura, com bé diuen tots els grups, ja siguin d'habaneres o d'altres gèneres musicals, i apostem per la cultura perquè la cultura és segura, i també és segur aquests programes que fem de sons a cau d'orella. Espero que s'ho passin bé amb aquests compositors, i ja els espero per la propera. Adéu-siau, es cuidin i que siguin molt i molt feliços.